L'Ajuntament de Sabadell aprova nous paquets de subvencions i ajudes per l'any 2022. La Junta de Govern Local ha decidit destinar 35.000 euros per projectes i activitats no lucratives que fomentin la participació de persones grans i gairebé 250.000 euros per projectes culturals de difusió artística, música en viu i cultura popular. La finalitat és fomentar la participació, el benestar i la millora de la qualitat de vida de les persones grans de Sabadell, impulsar les propostes artístiques que sorgeixen de les entitats de la ciutat i potenciar la dinamització cultural com a element clau per assolir la cohesió social. En el cas dels projectes per a persones grans, l'Ajuntament establirà, com va fer l'any passat, un punt d'atenció presencial a l'antic mercat de Sant Joan per resoldre dubtes a l'hora de presentar la documentació relacionada. Pel que fa a les ajudes pels projectes culturals, l'import es divideix en quatre línies d'acció. Els projectes que fomentin la música en viu i la divulgació de la cultura popular i tradicional a les festes majors en els diferents barris de la ciutat s'emporta gran part de l'import contemplat, un total de 108.000 euros. Els 135 euros restants es dividiran entre la fomentació de la difusió artística de Sabadell, la divulgació de la cultura popular i la divulgació d'idees i cohesió social.